Al llibre surten moltíssimes poblacions catalanes. El llibre és la història de les classes populars catalanes des de l'alta edat mitjana. Surt també una mica de les cultures preromanes i també el tema de l'imperi romà, però sobretot de l'alta edat mitjana fins al segle XIX. I parla sobretot, posa el focus a les classes populars, els camperols, els artesans, menestrals, etc. Sempre la història que coneixem, que expliquen a les escoles i als mitjans de comunicació, quan fan divulgació, normalment parlen de la història de l'elit, dels poders, dels comtes, dels senyors, dels reis, etc. Però normalment no parlen de la gent del poble. I quan parlen una mica del tema folclòric, de les danses, de la música i tal, però no parlen de les coses que feien aquesta gent. I jo he intentat, des que vaig començar, investigar sobre això i ara veure també d'on surt tot això. Jo vaig començar la meva... la història va començar també amb el tema de la Casa de la Torresa. Sabeu que el nom del barri és per una casa que hi ha aquí a Mateix Carrer, i és la casa que van viure els meus avis i va néixer el meu pare. I des que quan la meva àvia va marxar, es va deixar, jo vaig començar a interessar-me per la història de la casa, abans que sortís la notícia de que era el castell. Vaig començar a investigar sobre el tema històric i tal, i d'un any o així va sortir la notícia que havien entrat arqueòlegs i tal a fer prospeccions i vam veure que hi havia un castell que ja sabíem més o menys per documentació medieval